Una de les coses que us demanem que tingueu clares o que afineu a l'hora de fer una presentació de projecte és que sapigueu de què esteu parlant, què és el que voleu explicar, quina és la idea que hi ha darrere el projecte. I una vegada tingueu aquesta idea clara, reviseu l'edició de fotos que heu fet, el que heu escollit, i mireu si aquesta idea que voleu transmetre es reflexa en aquestes imatges. Des d'aquí feu la selecció, traieu les que no funcionen i veniu només amb les imatges que van en relació amb aquest concepte o aquesta idea.